Un any més, el Cúbic es converteix en el punt de trobada de programadors d'esdeveniments culturals i companyies de tota Catalunya. Per nosaltres aquest aparador venim amb molta il·lusió de conèixer nous programadors, compradors d'espectacles que assisteixen a aquesta jornada que, sota el nostre punt de vista, és fantàstica per ampliar possibles contractes amb la nostra producció. Les dues parts que ens interessa de venir aquí. Una és els propis projectes artístics, veure els espectacles, l'altra el punt de trobada professional per debatir, per trobar-nos, per una mica veure com està tot i imaginar, projectar projectes i etc. Jo crec que és un èxit, hem tingut que tancar inscripcions, segurament amb la Generalitat estàvem pensant de veure com podem millorar-ho de cara que l'any que ve, doncs segurament tindrem que fer 2 dies seguits o més espais perquè la veritat és que en aquests moments l'èxit és absolut. Jo crec que Viladecans és en aquests moments la referència de les arts de carrer i crec que a més ens dona un impuls més amb aquesta feina per la cultura que fa tota la ciutat. Durant la 5a edició d'espectacles d'arts de carrer s'hi han mostrat 12 espectacles de 20 minuts de durada cada un d'ells. Fora, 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 fora,